premios de todo el que entre allá de este trimestre y comencé en un concurso que ya vi que la onceava edición o la vicena, bueno, la vicena, tenía un arte en carne, de portarse en carne de borrachos, con tema así en la credencia de Rebeca Torrón, que es la regidora de patrimonio de la regidoría, que es la regidora de concurso. Por favor. Rebeca, pues estaba así con vosotros, que ya según esa una mejor. Joan Torró, también por favor que tuve, es el autor del libro El Exorcista, que como ya saben los alumnos que han pasado el cual de la ESO, pues después del libro fan un recorregut per la via per veure els indrets on transcorre la novela. ¿Podeu dir lo saco o pasen a la proyección para regalarlo? Bueno, pilota. Bueno, cada cosa entretén que yo. Ahora, anem a veure un audiovisual de quines han sigut, quina ha sigut la trajectòria de justícia i quines han sigut les imatges que s'han presentat, que hem de reconèixer que el jurat ho ha tingut molt difícil, però no solament de concurs, sinó de tot. Hem de contar la participació de tot l'alumnat. Mural
libro del doctor Kirwas, que es un libro que vive en Perú, en un Perú. Y bueno, animé a mis hijos también, a que me ayuden, realizar también de alguna manera aplazar a los estudiantes a colegios, ¿no? Los primeros y es pensable que també s'anima a continuar indagant en el patrimoni de la nostra ciutat que coneguem, no? Una història present i futura de la nostra ciutat és molt important. Així que moltes gràcies al Grup del Departament per seguir sempre cada any realitzant aquest premi que està envoltat en el llibre de Joan Torró, que és Joan Torró, Rebeca Torró, no són molt llibres, no són molt llibres. Y bueno, es un magnífico libre y que bueno, que gracias a Instituto y gracias por mirarnos. Gracias a todos y que por favor escuchen cada departamento de la identidad básicamente prensa 3, por favor, puja para la feria. ¿Contigo? Puja. Pues, ya. Ja puc dir que jo també soc exalumne d'ací, del poble, com cada. I aquesta setmana quan vaig, ho he escrit perquè som fills d'escriptor. Aquesta setmana quan vaig ir a la meva parenta que m'envenia un dia així avui a donar un premi de fotografia en justícia, diu, ja fa tants anys i més, 10 anys fa igual de la seva publicació. Bé, com diu una altra en la novel·la, té un discurs i cal aprofitar-lo. El vostre professor, Alfred, en més d'una ocasió ha dit que la justícia és un clàssic de l'unit, si més no a la prestació. I això és un fet que m'ha rots, perquè de la mateixa manera que la meva novel·la és per reviure els personatges d'aquella època, he aconseguit que un bon nombre dels directives i els directives restiguin presents i m'acompanyen en un rediscolament de la història del nostre poble. I si a més els qui l'hem de dirigir és una bona estona de recorda i és de figura doncs qui ho diré, que deia el polista Montaner. La radicació de la vida pot ser gran. I encara ho diré més. Continua formar part de les demarques literàries perquè aquest llibre ha tingut una difusió més que acceptable. M'he passejat per diversos instituts de València, Quatre Poblets, Sagunt, Mediana, Alcida, Cullera, Buixent, Alacant, Crevillent, etc. I els he parlat d'aquest llibre i molt de del nostre poble. En les meves presentacions passa un poble en què faig un passeig per la ruta literària de justícia i òbviament és el número més important. Els rectors agraeixen d'allò que treuen els graus reals on transcorren els fets. És com un color perfecte a la lectura. Vosaltres, que sou nadius, potser sentireu una altra sensació de familiaritat amb els graus, una altra perspectiva. És un fet que sempre he tingut present a l'hora d'escriure. Si el tema és queixada, hem de tenir ubicar-nos a casa, a la casa, encara que no he vista, és on diu. El nostre llibre, segons previst, comença amb uns costos amb relació al Corratec, on els pares diuen que els millors relacions del món, per cert. En la bona part de la novel·la transcorre el poble, el que és justícia que vindré, al darrere, ja ho sabeu. Un de la part del tercer llibre, tot i la base internacional de la seva ruta literària, té ús incipiridines al·lusions al poble en boca del pare Lluís Galiana. L'últim llibre que he publicat, L'Esperit de l'Àguila, transcorre per totes les nostres serres, ahir al mateix. L'últim llibre que he escrit, que segurament més lluny, es troba en procés de fermentació. També hi ha al·lusions clares als nostres primers pobladors, a Cau de Fosses, Lloc de Baïlos, etc. A vosaltres ara us queda completar una ruta literària, jo crec que he vist recórrer el poble, però us queda completar una ruta literària de justícia fent una passejada per València, el segon nucli important de la novel·la. No estaria de més que veiem una bolqueta pels corts de Serrans, la plaça de l'Almoina, la del Mercat, el Jardí del Real, la casa de la Catalana de Viola, etc. Crec que tindríem una visió de conjunt perfecta i us convido a fer una excursió a València que amb molt de gust l'acompanyaré a fer aquesta ruta. I ara... Sí, no? Com un que jo demano per 20 euros. I ara podem treballar una modesta aportació a este conjunt de fotografia de justícia. El guanyador, en aquest cas, un xiquet Álvaro diu, Álvaro de Maria, l'Incaviento de Cabrera.
un ejemplar de un individuo de antiguo. Bueno, el guardador que se prepare, ya no va a comenzar con el juego de carrera. Álvaro, Sergio Georgiana. Pero no va a salir, pero el primer era bueno. El primer va a ganar el abonado de premio a Sergio Borja. El autor del libro, Juan Torró, para entrega del premio y del premio personal. Muchas gracias, la voy a colocar cuando me la foto.
extensa obra Lluïsa d'Arés Estellers va escriure durant els darrers anys de vida. Tots els pobles valencians són cantats pel poeta, entre ells també el poble d'Ontinyent. Ullal, anell de claredat perfecte. Matins que aprenen passes de la rosa, arbres ambrats de les fulles petites. Sí, l'aigua, remarca el nombre. Comprendré, com el àngel fondari. Floreix el fons en braus poderosos. Activitats, amanyosos tres. Camí profund de costa netedat. Els murs de caves, com davantals, com terres. El patrimoni de l'agricultura. El patrimoni potent de la indústria. Les matinades de puntetes cautes. Els niños rodones de l'extensa lluna. El mire, gota del plat a pena, els murs estancs, lligams impenetrables. I a florir, i amb les pedres, lluna. Te retirava el capitell secret, te endevinava el matrimoni d'aigua. Tots al passat, amb sedassos, el dia. Que et ve amb les mans els nectes de floret. Per llum de flors, per la muntanya amunt. Per precipicis remolors, aberts, per actitud i claredat, principi. Anhelitat de claredat perfecta. Mariners al vers de la nostra vida. Un llaç de llum per renunciar. Estellers va dedicar a la seva dona el poema Sonata d'Isabel. Ell explica que encara que han tingut altres anys, l'amor per ella continua sent el mateix. Dic Isabel i segueix el camí. Dic Isabel i tracta el camí. Amor d'amor, per la cintura, a la cintura de los hijos. Dic el color, la advertencia, el posaré en un inter amor. Dic Isabel y segueix el camí. Enguany, este primer premi, que es el de Enar, que yo ahora no puedo poner el micro. el micro, ahora que no lo he pegado, imitando a Macho. Vamos, segundo gracias a Cristi y Omar Ibáñez, que tiene una foto hacia él. Que dice al lado, por favor. Omar, que dice ¿dónde está? Ah, vale. Per favor, guardalo di me, está aquí, por favor. Al meu inestimable Bernat Ferrer Rodrigo, a la Iglesia de Valenciana. Buenas ciudades. Ahora sí, ahora. Hasta pico. I com a pronòstic i votant de protocol, tingueu aquí en primer lloc Einar Campradonat. Un bon aplaudiment, per favor.
continúen la actuación musical, Rocío va a cantarnos una cancioneta.
maniche! Esta sesión no tiene maniche. Poteu? Però majestat, serà millor que em feu un dibuix. Atenció, majestat. Va, no això, avui va. Això no queria jo. Va, calla. Però què passa per aquest pobre matlà? Mira, tu vas reactivar i ja... Pero majestat, en vez de continuar... ¡Per construirlo! Majestat, no sé el dibuix, però... És parlar, que tu em permetis. Però majestat, no pot ser més baix. Ara, jo me toc, i estic molt cansat. Vaig a fer la mitjana. Au, ja. Quina pena que aquest rei sigui tan estúpid, però que no són esos consellers que fan creure que és el millor rei. Tens un amic, tu és l'única persona amb qui no puc confiar. Però no tractis de vos, busques tu amic, trata de vos. No vulgues, senyora arquitecta. Quina no! Tu com et dius? Bufó. Bufó no, té un nom de mitjà, bobo. De petit, em deia Caqui. Molt bé, Caqui. A mi? Sí, Arbeloa, a mi. Hòstia, la Beni. Com li llaman? Pues el pare, totes les que m'has dit, escolta, més vaig fer, no pot ser. No. Pues a l'acabar. Parlarem els consellers perquè diguen que passi a peu i no acabar. Com que no faràs cap? Bé, no et preocupes, jo faré cap de la teva. Vale, jo ara faig un cap de com a burro. Ay, vale, me voy. ¿Pero para qué sirve? No sé, no quiero la importancia. ¿Pero de qué queremos y sirve? Para que le pase el bar. No vais a ver el rey. ¿Y cómo va a pasar? ¿Qué me? Ya está. ¿Qué tiene de importancia la gestión y es una categoría? Y tú odias... Me podría pasar el fin de semana y traer esta vez. No comprendo. Estimar Piratán, sé que estoy nervioso pero de la inauguración de la sesión. ¿De tu estás? ¿Y qué vale? Estemos tranquilos, además, antes dona. El rey, el nombre sobirà, està molt il·lusionat amb aquesta obra tan important. Mira tu te veia, quin te va vindre
No, vale que pegaba. Y ahora quisiera la oreja que se rete. Escolta'm, teniu un problema. Si me'n diu, el solucionarem. Doncs que no sabem la nova manera d'anomenar cunes de rei. Us explico la meva idea. Explica. Al Saldemar hi una plena el primer home que travesti per les portes de la muralla li pregunteu qui serà el nou rei. Fantàstic. Ho vas dir al conseller. M'ha preguntat tant per Adéu, no t'agrada primer. Adéu, adiós. Al Saldemar hi una plena, el primer home que va travessar les portes de la muralla li van preguntar qui serà el nou rei. I el pobre home sols sabia dir la mercancia que duia. Per cert, l'arquitecte i jo hem decidit marxar a Nova Terra. a Mongolia.